Doncs avui el Consell Comarcal d'Osona hem presentat el Pla Zonal per la Comarca. Es tracta de camins que són locals d'Osona, passen a carretera en llocs que és necessari, perquè l'índex mitjà diari de trànsit doncs així ho indica, i per tant són camins que cal prioritzar i que seran un avenç important pel territori i un avenç important per la nostra comarca, perquè realment significarà per aquests llocs on ara mateix el trànsit no és segur, perquè són camins estrets, camins locals, doncs aquí hi haurà una millora important quan s'hagin acabat aquestes obres i aquests projectes que s'han d'anar fent al llarg dels propers anys. És un pla que es porta 10 anys treballant i que d'alguna manera avui començàvem ja amb els alcaldes a parlar ja en ferm dels projectes que sortiran a licitació en breu, d'un camí que es millora la seguretat i de tres camins que passaran a ser carreteres, amb el que això implica. Tenim l'exemple de que per arribar a Muntanyola doncs l'accés actual és el que és, i per tant doncs aquí la millora doncs també serà important, i després també la carretera de Fuerola-Tavèrnoles, que es fa, que s'utilitza molt pels pobles de l'est d'Osona per accedir al nucli de Tavèrnoles, doncs aquí també serà un avantatge molt important.